En aquesta nova entrega de Tenis Català a Televisió repassarem els 5 primers campionats de Catalunya que s'han celebrat en aquest inici d'any. El Campionat de Catalunya Aleví, el Cadet, el Sènior 0 individual masculí, el de tenis en cadira de rodes i el de tenis platja. Comencem! L'Emilio Sánchez Club Esportiu va ser la seu en el mes de gener del Campionat de Catalunya Aleví, que va comptar amb la participació de més de 250 jugadors i jugadores. En el quadre 1 de la categoria femenina, la campiona va ser Nona de Ribot, la jugadora del Reial Club de Tenis Barcelona, que partia com a primera cap de sèrie del quadre, va superar la final a la tenista del Club Natació Lleida, Astrid Roges, per 7-5 i 6-3. En el quadre 1 masculí, Luca Daraban, jugador del Reial Club de Tenis Barcelona i màxim favorit a endur-se el títol, també va complir amb els pronòstics imposant-se al seu company Pablo Jiménez per un doble 6-0. Primer de tot, què suposa per vosaltres guanyar aquest torneig? Per mi suposa un nou repte que ara aniré pel d'Espanya i allà què puc fer. Para mí es una buena alegría porque llevo 3 Cataluñas ya ganados y bueno, a ver, para el Campeonato de España también. I com us heu sentit durant tots aquests dies del torneig? Doncs bé, perquè he tingut rivals molt dures i estic molt contenta també. Sí, me he sentido muy contento jugando y estaba jugando con mucha alegría y bueno. I per vosaltres, quin és el partit més complicat d'aquest torneig? Mira, jo crec que la final, però perquè també primera ronda vaig tenir un partit molt i molt dur, que no me l'esperava i va ser-ho. Per mi els quarts de final perquè yo ya sabía con quién jugaba y estaba un poco con emociones al principio del partido, pero luego he jugado mucho mejor. Avui heu superat Astrid Roges i Pablo Jiménez amb 2 sets. Com us heu sentit durant la final i quina creieu que ha estat la clau de guanyar aquest partit? Al començament nervis, però després m'he anat calmant i he jugat millor. Yo también he empezado con muchos nervios, pero al tercer juego ya estaba jugando mucho más suelto y más fácil. Ha sido mucho más fácil que los cuartos para mí. La Nona de Ribot i el Luca Daraban van repetir victòria en un campionat de Catalunya després que l'any passat també es proclamessin campions de la prova Benjamí. El Campionat de Catalunya Cadet es va celebrar en el mes de febrer al Club Tenis Sabadell. El torneig, que va comptar amb la participació de més de 230 tenistes, va finalitzar amb les victòries de Marina Quesada i Max Solano. En el quadre individual femení, Marina Quesada, que partia com a quarta cap de sèrie del torneig, va superar en la final a Carlota Garcia per abandonament en el segon set després que la jugadora del Reial Club de Tenis Barcelona caigués i es lesionés el genoll. Per mi guanyar aquest torneig és molt important, portava anys volent-lo guanyant i he fet un gran torneig, la meva companya també i estic molt contenta. Ha sigut un partit bastant diferent als altres, un partit bastant més dur i també vull felicitar perquè ha jugat molt bé la Carlota. El més complicat del torneig jo crec que ha sigut les semifinals i la final també. Eren jugadores bastant completes i m'ho han ficat bastant difícil. En la prova masculina, el campió va ser Max Solano, jugador del Club Natació Sant Cugat, en imposar-se Álvaro Jiménez per un doble 7-5. Aquest torneig per mi suposa molt, ja que quan era Benjamí el vaig guanyar, va ser una setmana increïble i aquesta setmana he tornat a viure el mateix. Ha sigut un torneig espectacular i la final he jugat superbé i ha sigut una final superxula. Durant la final m'he sentit bastant bé, però al principi una mica nerviós, però a mesura que anaven passant els jocs he anat agafant confiança i al final he acabat jugant superbé. La clau d'aquesta final crec que ha sigut tirar i anar endavant a volejar i tot, ja que l'Álvaro des de fons és un tio molt sòlid, que juga molt bé i aquests dies m'he sentit molt còmode, les primeres rondes vaig jugar superbé, després a quarts de final amb l'Eudal va ser un partit molt dur, i a semifinal vaig jugar molt bé també i ara a la final també he jugat molt bé. El partit més complicat crec que ha sigut el de quarts, però la final ha sigut la més tensa amb diferència.
Marina Quesada va repetir triomf en un campionat de Catalunya, després que l'any passat també quedés campiona de la prova infantil. El Club Tenis Natació Sant Cugat va acollir del 12 al 18 de març el Campionat de Catalunya Sènior 0 individual masculí, on es van celebrar fins a 5 proves, de la més 30 fins a la més 70. Roger Ordeig i Fernando Marín, jugadors del Club Tenis La Salut, Jaume Santo del Reial Club de Polo, Fèlix Riba del Cercle Sabadellès i Alberto Martorell van ser els campions de les seves respectives categories. Totes les finals van ser molt disputades i emocionants, la majoria d'elles decidint-se en el Super Tiebreak. El 23 al 26 de febrer hem disputat la 32a edició del Campionat de Catalunya de tenis en cadira de rodes en el Club Tenis Vic. Hem tingut una participació excel·lent dels millors jugadors a nivell nacional i res, simplement agrair al club, al seu president, a tot el seu equip i esperem tornar l'any vinent, donar l'enhorabona, òbviament, al jugador català campió del quadre principal, Dominic Bucala, i el finalista gallec Álvaro Llobre. La final del torneig es va disputar el diumenge 26 de febrer amb molta expectació de mans al tenis que no es van voler perdre aquest gran partit. No hi va haver sorpreses i el gran favorit a endur-se el títol, Dominic Bucala, va superar el gallec Álvaro Llobre per 6-3, 6-0. En el quadre de dobles, Bucala va repetir triomf fent parella amb Mario Roque. Parece que ha sido muy buena semana para mí, de competición, de torneo. Conseguí ganar dobles con mi compañero Mario Roque y hoy ha sido buen final para mí de individual. Sobre todo quería dar gracias a organizadores de torneo, al club por acogernos, Federación Catalana y Fundación Catalana de Tenis. Y bueno, mis entrenadoras, equipo de club donde entreno, familiares y todo. Estoy muy contento por estar aquí y poder ganar este torneo. L'11 i 12 de març es va celebrar la categoria reina del Campionat de Catalunya de tenis platja, l'absolut dobles femení i masculí, amb una dotació econòmica de 1.500 euros. A la prova femenina, Alejandra Porteiro i Eva Fernández, jugadores del Beach Tennis Barcelona i primeres caps de sèrie del torneig, van superar en la final a Ganesha Díaz del Bonarena Beach Tennis i Ariana Costa del Beach Tennis Barcelona en el Super Tiebreak. Para nosotras ganar este partido la verdad que nos hace felices, estamos muy contentas de haber conseguido este título juntas y bueno, quería darle las gracias a Alejandra por haber confiado en mí y por haber luchado cada partido hasta el final. Hombre, para mí es un placer y la verdad que jugar con Eva, que es la mejor de España y ahora está también a nivel internacional dándolo todo. Es un placer haber podido jugar con ella y haber obtenido esta victoria que nos costó mucho. También felicidades a Ariana y a Ganesha que hicieron un muy buen partido. Al final la suerte cayó para nosotras y vamos, más que felices. Pues el partido más complicado, la verdad que fue la final. Tuvimos partidos duros en todo el cuadro, pero la final ha sido el más difícil, en el que tuvimos que dar todo lo nuestro para poder llevarnos la victoria. Y bueno, también el hecho de jugar en nuestro club, conociendo bien todo el entorno, eso es un plus, así que nada, contentas de haber conseguido este torneo y desde el día 1 hasta la final, muy contentas de toda la organización.
A la masculina, els campions van ser Pol Filella del Beach Tennis al Masnou i Gerard Torres del CEP Barcelona, després d'imposar-se Martí Magrinyà i Víctor Martínez del Beach Tennis al Masnou en 2 sets. Per mi guanyar aquest torneig em fa una il·lusió especial perquè no l'havia aconseguit guanyar mai, havia guanyat altres tipus de tornejos, però aquesta és la primera vegada. I més fer-ho junt al meu company, el Pol Filella, amb el que portem jugant ja quasi 3 anys junts, em fa especial il·lusió fer-ho amb ell. Durant la final crec que ha sigut un partit interessant, els 4 jugadors ens coneixem molt, fa 5-6 anys que estem jugant ja al màxim nivell català i crec que nosaltres hem jugat bé les nostres armes, que és un joc lent, i intentar sobretot no fallar molt i forçar l'error del rival i crec que ens ha sortit a la perfecció.